Pues yo pienso que estar con ellos les ha ayudado porque así han recordado cosas que ellos han vivido y lo han podido contar a gente joven para que esa gente lo pueda contar, cosas que ellos han vivido. Entonces pienso que así, pues por lo menos se acuerdan y cuentan cosas de su pasado. Quart era un municipi singular en aquest cas, perquè està molt a prop de la capital, no és la capital, manté comoditats de viure en València, però encara manté l'essència de poble. Ha sigut un poble d'alguna manera que ha fet de bisagra, no? No està en la ciutat i està en l'horta i manté aquests actius de municipi tradicional que al llarg dels anys 50, 60, 70, que són les cronologies que el projecte volia desenvolupar, genera un canvi molt dràstic des d'un punt de vista demogràfic, urbanisme i de les maneres de viure i conviure. I en aquest sentit sí que ens va parecer molt interessant que Quart poguera ser un exemple de com aquests municipis del voltant de la ciutat de València muten, evolucionen i esdevenen una cosa nova, trencant el que és la societat tradicional i donant cabuda a la modernitat del segle XX. Hombre, pues quitaron, claro, lógicamente quitaron bastante terreno de la agricultura, pero fue un éxito el que hicieran eso, dieron trabajo también, y luego nos libramos ya de otra riada como la que padecimos en el 1957. Hi ha molta gent que traguem els diners del camp. Al vent dels camps es pagaren, a Muntó es pagaren molt bé, altres no ho sé, però se pagaren prou i tragueren diners. I de fer l'horta. Ja dic, molta gent s'ha deixat de treballar en l'horta perquè no sé què s'ha de fer molta horta. Pues fue un gran acierto, una gran obra que hicimos los valencianos, solo con el sello de 0,25 céntimos que hicieron como impuesto para las cartas y con ese dinero se construyó el gran desvío del río Túria para que no volviera a haver ninguna riada. El govern central posava els diners en altres puestos per fer carreteres o fer ponts en altres puestos, però en València no, hasta que els valencians digueren, ja està bé. Vale, bueno, el trabajar la historia con los testimonios vivos es algo, bueno, ya lleva tiempo, la historia oral es una corriente que ya lleva tiempo funcionando en la investigación histórica, pero claro, para ellos han oído a lo mejor algunos audios, han visto documentales, etcétera, pero hacer ellos, como si dijéramos, construir la historia a partir de personajes que están vivos, a ellos les ha llamado bastante la atención y creo que les ha gustado, pero mucho, mucho. No ho sé com és la gent del poble. A mi, de principi me pareixia bé, però pensant-ho bé, això fue una destrossa que s'emportaren una quantitat d'horta, de mils de fanecaes d'horta, horta bona, perquè tot hasta el mar era horta. I s'emportaren una quantitat d'horta enorme, que d'això no s'ha recuperat, que no tenia per què, tenia que haver fet un altre... N'hi havia ni un altre desvío que anava per el barranc del Carraixer que no haver de fer l'horta. Aquest canal de comunicació que establim amb persones d'altres generacions, que poden ser els nostres pares, els nostres tios, els nostres avis o fins i tot els nostres besavis quan som molt joves, és un canal que vehicula de manera bidireccional. Ells conten, nosaltres escoltem. Tanmateix, en aquest procés de recuperació arriba un moment que el que està escoltant acaba contant el que ha contat abans una cosa que probablement aquella persona no sabia. I en aquesta comunicació d'intergeneracions és quan realment la memòria, diguem, assoleix la seva part més bonica i més humana. I és que tu, escoltant una persona contar o tindre un discurs d'algo que desconeixes, eres capaç de vincular-ho a alguna cosa que t'ha passat a tu. Pues a mi me pareix bé perquè no han votat això. Tampoc ha hagut ninguna riuada forta, tampoc, després. Però jo he anat en una riuada hasta per ahí d'Àuia, d'allà per aquí. Però encara no estava fet. Encara no estava fet. I vingué una riuada i anàvem, jo venia de treballar i anava en un tramvia que se deia el 7. El 7 anava a Mislata. I quan arribem a Mislata es comença a vindre l'Àuia i vinguérem un grup a peu, tots agarrats, un de l'altre, i quan arribàrem per ahí, per on està l'hospital militar, l'Àuia mos arribava per així.
Mira, quan la riuà em me pillà en Mas de Pai, que tenim allí famílies i coneixíem. Me pillà allí i sense més ni més estàvem allí per un barranquet allí plegant caragolets i riguent-se i vam vendre un poquet d'aigua. Un poquet que comencem a córrer a anar-se'n a casa. I per moments tingueren que pujar-se dalt a la pallissa dalt de l'allí. S'ompligué tota la casa d'aigua. És que la riuà fora en dos teunades. Diguem, la primera era d'aigua ploguda, Sí. que vingué, però després se veu que obriren les comportes i és quan feu el mal. Bueno, estábamos durmiendo. La primera riada era, si sería a las 2 de la madrugada, a la 1. Gente que se fueron a Valencia o a Milat, al fin y tal, ya no pudieron venir con el tranvía, porque ya la riada ya había. La riada se llevó muchos campos, no eran muy grandes, pero se llevó muchos campos la riada y además se llevó el puente romano que lo destrozó. I al dia següent, sí, el dia següent és quan s'assomem a veure el que era el riu i els camps i que aleshores veus que aigua, perquè el nivell arriba pues, molt alt, molt alt. On està el molí de Vila i tot això sí que afecta, però el que és el casc urbà no. Que no n'hi havia pa, que no n'hi havia moltes coses. Home, per exemple, mon pare, que era forner i treballava en València, per anar a treballar i tocar anar per la carretera, per la pista, o sea, la carretera de Madrid, que antes no anava per ahí, antes venia per així. Bueno, però per ahí toca anar a treballar. I després estigué vora 30 hores treballant, perquè el forn d'ella anava i fent pa la gent que no n'hi havia. Després veies els camions passar de pa, passar de tot per València. Pues jo tenia un tractor i ania a treure fang a València. I les persones tenien borregos i tenien animals. I veien anar-se'n els animals i tot en l'aigua que se ho enduien. Allí dalt vi passar jo, finestres, portes, tot. Una maldat, tot el camp fes d'aigua. Els arbres se veia la punteta de l'arbre. Passi més fort que pugui posar ningú. Pues yo recuerdo ir a coger algodón, aún, en Cuadre, y había, pues eso, pues lechuga, tomates, en fin, lo típico de los huertos. Aquí cereales muy poco, no prácticamente no recuerdo yo. Bueno, en l'horta és que el temps canvia, canvien de collites. Quan jo era xiquet se feia cànem, forment, trigo, cebada, maíz, cebollas, patatas. Eso era lo normal. Habichuelas, habas, se sembraba, naranjos no habían, muy poquitos en todo el término. Y la cosecha principal que hacían era las cebollas. La cebolla la exportaban a Inglaterra. Quart era agrícola, Quart era molt agrícola. Això com va néixer era industrial, Quart era agrícola, de l'horta. Y entonces se pagaba, la contribució era, si tu, per exemple, collies fesols, pues tenies que donar una medida de fesols a l'Estat, o querelles, o lo que fuera. Y para medir els fesols se medien en una cosa que vosaltres no coneixeu, que se deia una barcella. Barcella és una caixa quadrada de madera y té dos agarraos. Entonces la amplíen y un palo que tiraba lo que sobraba y era una medida. Yo pienso que es una cosa bastante importante en nuestra vida y nada de todos, y aparte emocionante. Hay mucha gente que pierde la memoria a lo largo del tiempo, tanto nosotros dentro de un largo periodo, o la gente que ya ha vivido
ese tiempo y recordar esos momentos de cómo era el pueblo, cómo se vivía entre los amigos, qué se hacían por las tardes, y es una cosa que pienso que es bastante emocionante y que és bonito recordarlo. Els que tenien horta no patien tant, perquè tenien horta i podien menjar de l'horta i tot. Ara, els que no tenim horta, doncs tenien que conformar-se a no tindre, perquè ells menjaven millor. Jo te vaig a dir una cosa. Nosaltres, ma mare anava i com mon pare cobrava, podia comprar les querilles o moniatos o el que fora. Doncs anaves a comprar-lo a ells que els venien i te clavaven la ondeta de vendre-te. Ara, si no, no ho tastaves. Entonces tenies que anar a comprar-lo a ells. Todo lo que se producía sin quart, la mayoría era para vender a las puertas de casa. El que tenia taronxers, pues ficava a l'època de la taronja, ficava els taronxes, melons, saps? Ara ja en gran quantitat, pues, de no estar intervengut, perquè n'hi havia coses que estaven intervengut per l'Estat, com el blat o forment, pues ja això ja ho tenien que portar a la societat, diuen. Pues sí, habían acequias. Aquí está la destrucción de las grandes acequias de Valencia, como Faitanar, Robella, Mislata, todas las del Tribunal de las Aguas. Aquí se distribuyen. Pero hay una que pasa justamente por debajo de donde está el Palau de Música. Y ahí solían bañarse, mis hermanos solían bañarse. Era grande, muy abundante en agua y sí, se bañaban, sí. En el río también. En el río, bajo del puente, había un gran foso, o sea, una gran cantidad de agua y se tiraban desde arriba del puente. Les sequies cruzaven el poble, l'avinguda que la conegueu, hi havia una séquia perfectament, sols hi havia dos cases en l'antiga avenida. Allí és on se tapava la séquia, les séquies estaven obertes. En Pizarro la séquia estava oberta. Per al costat del casino passa una séquia, que després va per Paret de Piles, Barón de Càrcer, i després creua a l'altra part a Pizarro, al Pago de les Monges. Perquè jo anava a les Monges de xiquet i la séquia la ves. Y entonces el hecho de que la gente tuviera la opción de trabajar en la industria, yo creo que eso fue haciendo que la mano de obra agrícola fuera disminuyendo. Mantenían la gente que ha sido agrícola, a los mayores que habían sido agricultores, mantenían, pero los hijos de los agricultores no querían seguir trabajando en la huerta. Preferían ir a trabajar a la industria o a la administración o lo que sea. I entonces quan la indústria comença a funcionar, la indústria de la ceràmica i algunes altres coses, és quan es comença a vindre molta més gent. És a dir, el censo se duplica. Hi ha la ceràmica, hi ha coses materials també. És quan se va duplicant. De l'any 50 a l'any 60, de 5.000 passem a 10.000. I als 10 anys més se torna a duplicar a 20.000. Pues si aquesta gent vingué perquè en el seu territori encara estava pitjor que ací, la postguerra, comprens? Entonces els homes vingueren a veure de viure millor. Pues yo vine por el ejército. Estaba en el ejército del aire, estaba estudiando en la escuela de especialistas del ejército del aire y me mandaron destinados aquí a hacer las prácticas a la base aérea que decimos de Manises, pero es la base aérea de Quart de Poblet. Y ya me quedé, no seguí en el ejército, salí del ejército y me quedé aquí. Eso fue en el año 1964. Perquè venien perquè estaven molt mal. La postguerra, s'havia acabat la guerra i no tenien pa mitjà ni pa... Pues en venien perquè sí, que així n'hi havia, per almenys. En Madrid, per exemple, estaven molt mal, perquè nosaltres, a lo millor per comprar-se un traje o això, no podíem, però menjar no ens faltava. Y esta gent que venía es que volía menjar. Pero ya te digo, claro, yo de Valencia, capital, notaba un pobre, molta horta
moltes acèquies, però pobre. I després ja pues, es començava els sobres també, perquè com això ha evolucionat molt al vindre esta gent, així feia falta viviendes. I n'hi hagueren així no pols, quals constructors que se dedicaven pues, a fer els rascacels que n'hi ha ara. La gente del pueblo sí que habla valenciano, ¿no? Y yo he conocido personas que no sabían hablar en castellano. De hecho, recuerdo una vez que yendo por la carretera entre Ribarroja y Cuart, había una persona mayor, la subí en coche para, bueno, pues para llevarla, porque era bastante mayor, era una mujer, y la mujer no sabía expresarse en castellano. Y yo muy bien, al principio no la entendía mucho y ella sentía que decía en valenciano, vaya dos, no nos podemos entender, ¿no? Es decir, que en aquel tiempo había personas mayores que solo sabían hablar en valenciano. Pero la gente normalmente de Cuart hablaba valenciano y castellano, y si tú eras castellano ellos te hablaban en castellano, o si te conocían y sabían que tú entendías el valenciano te hablaban en valenciano sabiendo que yo contestaba en castellano y la conversación era fluida uno el otro, no había ningún problema. Puregano es allá abajo hacia la calle San José que decimos, a la izquierda del parque ese que han hecho, está la torre esa, hacia el río. Ahí había una fábrica de química, era de lejías, que por cierto cuando vaciaban allí salían los gases, allí un olor tremenda. La fàbrica del Cano se fa després de la República, després de la guerra, quan s'acaba la guerra. El Cano se monta una decisió política com una altra y li toca a Cuart. Entonces el fan así, el Cano de Manises, después se canvia el nom, Astilleros y tal, y claro, ahí també s'emplea molta gent del poble. Però això és, bueno, jo encara no havia nascut, claro. Bueno, el Cano era una industria nacional, indiscutible una gran empresa, ¿no? Ocupaba mucha gente. Recuerdo incluso de vez en cuando salían los grandes motores marinos que hacían aquí, principalmente hacían motores para los barcos, ¿no? La meva joventut ha sigut molt treballar, perquè tenia 4 germans, entonces no feien res els xics, que encara que ho senten és veritat, i venies de Llunsos i tenia tot ple de sabates per netejar, les camises para llevar, y era llevar tota mà. Entonces tenía la que s'arreglaven, la que treballaven i la de mudar. Jo pareixia el futbol en ma casa, estenent. Això, tota la meva joventut treballant i llevant i fent. Quan munten la Coca-Cola, per exemple, jo recordo que un els homes, pues claro, entren sobretot homes, dones no ho sé, els homes sí, jo sé segur, però així que ells dugueren a veure la Coca-Cola quan s'inaugurà. Pues sí, cuando yo era jovencilla trabajaban todos. En casa hacía falta trabajar todos, era una época mala. Los niños estaba prohibido trabajar por ley hasta los 14 años, pero trabajaban antes de los 14. Porque la gente, en verdad, mucha era analfabeta y querían que los niños fueran a los colegios y que no fueran a trabajar antes de los 14 años. Después trabajaban las mujeres en el campo. Ayudaban en el campo, sobre todo en encajar cebollas para el extranjero. Yo tengo un hermano, nosotros somos 6 hermanos, y con 9 años se iba a Manises. Cuando le tocaba quedarse por la noche, como no se podía a las 3 de la madrugada o a las 2, se acostaba en la fábrica. Cuando llegaban las 2, para que no faltara la noche, lo llamaban, se ponía a trabajar, a ayudar a cocer los hornos, y al día siguiente a trabajar en el taller. O sea que sois unos privilegiados. Pues lo que más me ha llamado la atención es que a veces decía cosas que nosotros no teníamos ni idea de que existían. Entonces, por ejemplo, al lado del ayuntamiento nos dijo que antes había como un palacio que luego lo destruyeron en la época de Franco, creo, y pues nosotros no sabíamos que estaba ahí. Y anàvem a toc de pito, és dir, era tan silenciós el poble que quan sonava el refracte tenia sirenes, pitos, per anar al metge o per així i entrar els treballadors.
i era molt important, claro. Estava pegat a la Renfe precisament perquè tenia una via de comunicació i el molí de triturar és el que ens molestava i feia massa pols, ja ens contaminava i feia molt de ruïdo, per les nits sobretot. Però Pau era molt tranquil. I la majoria de dones, de xiques, d'ací anaven a València a servir. La majoria de xiques jovenetes era servir de eso, servicio, pero de 12 y así años, no te creas. La meva àvia va ser serventa. Agarraven i els agarraven per tindre xiquets, per cuidar críos o això. Que ellos construyen la memoria cercana, la memoria próxima local, a través de los testimonios de las personas mayores y del paisaje, y ven a estos como fuentes de conocimiento y como fuentes de comprensión del presente. De la misma manera, deben ser conscientes que actuando en el presente, a través de asociaciones vecinales, a través del ayuntamiento, de asociaciones juveniles, a través de actividades culturales y educativas, pueden proyectar el futuro que quieren, el futuro hacia donde vamos. No puedo decir que haya conocido ninguna mujer que trabajara en Turégano. Posiblemente en las oficinas sí. Turégano era una fábrica de productos químicos relacionados con productos para el campo y esto. Yo creo que principalmente lo que era la mano de obra de taller eran principalmente hombres. No conozco ninguna persona, así como por ejemplo, Refracta y del Cano sí que conozco mujeres que sí que han trabajado allí, ¿no? Y luego en la cerámica pues indiscutiblemente sí, han trabajado. La mano de obra femenina se ha empleado mucho en la cerámica, en distintos aspectos, ¿no? En la producción, pintando, por ejemplo, mucha de la cerámica decorativa intervenía mucho, había una gran especialidad de personas aquí. Les deien els herbacers que tenien així, que viuen així en el poble. Pues anava l'home, segava i omplia el carro d'herba i anava per el poble dividint, o sigui, venent l'herba, perquè per la general quasi totes les cases teníem animalets. Yo creo que como padres nos debemos de sentir contentos y orgullosos de que nuestros hijos participen en estas actividades, que al final lo que hacen es pues la memoria de nuestro pueblo pues, que se prolongue y que se continúe en el tiempo. Yo, por ejemplo, cuando intervine en la primera manifestación que se hizo en Valencia del mundo obrero, que fue en el año 1966, recuerdo los palos que daba la policía ahí en la calle de La Paz. Lo que trabajábamos era por transformar el mundo laboral de España. Ahora vosotros no podéis trabajar por transformar solamente España, hay que hacer por España. Es que tenéis que cambiar todo el mundo. Es decir, no vale mucho que cambiemos aquí si no cambia Francia, no cambia Inglaterra, no cambia Alemania, no cambia Italia, no cambia Portugal, no cambia Grecia, no. Porque ahora es todo globalizado y el capitalismo es global. Por lo tanto, las medidas que se toman son globales. Ahí on és el Mercadona, ahí hi havia el cine Vidal. Ah, sí? Que n'hi havia. I antes d'ahí, antes de haber el cine ese, en este carrer recte, y en la carretera, ahí está on està la casa de deporte, sí. Ahí n'hi havia un cine també. També, hi havia dos cines a Quart. I després, en el casino, que han fet ara el teatre, això era teatre també, antes, però distint. Com es divertien els xiquets, jugàvem a recórrer el poble d'esperar els xiquets. I el que anava al cine era un milagre, no n'hi havia cines. Jo me'n recorde que sent xiquet fent unes pel·lícules, però les feien mudes. Només feien que les imatges i pagàvem 10 cèntims de peseta en aquell entonces, que avui seria un centimet i un poquet més. Se portaven prou bé pel que anava. Ara, cançonetes i coses d'ixes
que no mos agradaven, però de manisseros, perquè ells eren molt bufons i així eren més llenços. I cantaven cançonetes i tot. Sí, i cantaven cançons. N'hi ha unes que no les vull cantar, no sé que vinguin a les manisseros pegant-me. L'ús que fan aquestes generacions dels coneixements heretats mitjançant la memòria oral ha de ser la pedra base, ha de ser com la cimentació que permeta que coneixem un passat, una identitat i una història que nosaltres no hem viscut en primera persona. Que anar com ara que quan una dona té que parir, se diu així en valencià o en castellà? No, el mateix. Pues tenien que anar a l'hospital. Entonces se feia la majoria de vegades en casa i venia la comadrona, una senyora que ha de ser quart, que ens va quasi, com aquell que diu, atendre a quasi tots els xiquis de quart, de la postguerra, perquè jo ja soc de postguerra. Jo anava a les monges i tots els dies me castigaven quan me pillaven en la maestra. I me duien als pàrvuls, als xiconinos, en la llibreta i xina pegant voltes per allí que se burlaren tots de mi. Pues jugàvem a molts jocs que ara no teniu, perquè no teníem ni televisió ni ràdio, és l'únic que n'hi havia. I jugàvem a futbol, jugàvem a piesquitos que diguem, jugàvem a amagar-se, al marro, que era amagar-se i no poder això, al burro, en gometes de les botelles, jugàvem en la trompa, en pic i pala, un pic i tiraves per allà, després comptaves els passos, o sigui, n'hi ha molts jocs, però tots les ferramentes tots les fem nosaltres, a part de la trompa. Teníem por per això, ens feien aquesta por, els majors, que t'agarra el greixero era, segons diuen ells, un senyor que t'agarrava i te matava i te traia la sang i la grasa. Per això diem greixero, compres? Que no és, són bulos que circulava. Però la majoria de vegades tenia que vindre la mare o el pare i que no vens a dinar o a sopar. Tenien que cridar per berenar, per sopar, perquè estava tot el dia en el carrer. Feies els deures al carrer. No n'hi havia cotxes. Quan jo era xicotet, cotxes d'ací de quan hi ha 3 o 4 que tingueren cotxe. Així no coneguts. Bueno, la comunicació que n'hi havia continua en aquell moment igual, és a dir, el tramvia, nosaltres quan érem xicotet gastàvem molt el tramvia com a transport, estava el tren i estava també l'empresa de lata d'autobusos Enrique García, és a dir, el transport nostre directe no se veu afectat. El tren se canvia, l'estructura per Mislat, també per un altre puesto, però el tren continua venint i els autobusos passen el pont i ja està. No n'hi ha molta... El tramvia ja l'havien llevat. El tramvia lleven després, però no passa res. Jo crec que els joves tenen que tenir un paper protagonista en el rescat de la memòria perquè al fi i al cap ells tenen que transmetre aquesta memòria a les pròximes generacions, als seus fills. És important que només siguin receptors del treball que altres estan fent per la memòria, sinó que ells mateixos prenguen aquest paper protagonista. El tren passava per ell. Ahí teníem un camp i així un altre, i així el tren. I per baix del tren, o sigui, per baix de lo que era la via del tren, n'hi havia com un pontet, ja veuràs, com un pontet perquè passara l'àvia. Era la sèquia, però per dalt no podia ser perquè passava el tren. Llavors hi havia com un túnel xicotet i passava l'àvia. I ja veuràs. I nosaltres teníem ja majoretes ja. La meva germana eren 2 germanes. I teníem molts amics manisseros, molts. I quan venia el tramvia, que entonces n'hi havia tramvia, quan venia el tramvia s'amagaven en el pontet perquè no mos veuen. Ai, que mos veuen els xics ahí! No podem créixer molt. Amunt, si fem finques molt altes, no podem. Està a l'aeroport, estem limitats les altures de quart per la pista d'aterrissatge. Com vos deia antes, tenim el riu a una part. Toquem ja en Manises, no podem. Està el cano, mentre no el lleve no se pot construir. Està Mislata, està la pista. Estem pràcticament tancats.
pues, tot adelanta, tot evoluciona tant, serà la nova tecnologia, tot ple de pantalles panoràmiques. Al vindre ja la ràdio no, perquè la ràdio, quasi totes les cases n'hi havia ràdios, però al vindre la televisió ja se va fer més individual i més els cotxes, perquè la televisió ja ens ficaven tots en casa i cada un vivia la vida, que és el que passa ara, la incomunicació que teniu ara vosaltres també, que aneu en el ditet ahí tocant a la paret de tiger per el carrer i potser n'hi ha un pastissell de xafeu. Agarràvem el bocadillo de sopar i si a carrer, la porta, totes les veïnes, la porta a huerta. I en vez de dir senyora fulana, senyora mengana, diem tia Maria, tia fulana, tia Paquita, tia... Tots eren ties. Tots eren més família. I les portes a huerta, la clau en el pany. Crec que per a l'alumnat també de l'Institut La Senda ha sigut una forma de treballar i d'aprendre molt més motivadora que el que puga llegir als llibres. Crec que treballar de forma directa des d'un plantejament tan pràctic com és Memorabilis és un avantatge i pense que este és el camí i que no serà l'última vegada que treballen en conjunt. Moltíssimes gràcies a tots i totes els que heu fet possible este projecte. Però si no conviuen en l'ambient de poble, tampoc està bonic. Hay que enterarse de lo que es el poble y vivirlo.